Viure des de l'essència, amb Glòria Montasell. L'alta sensibilitat és un tret de personalitat del 30% de la població mundial. Estem parlant de 2.000 milions de persones, 3 de cada 10 són PAS. PAS, l'acrònim de Persones Altament Sensibles. Interessantíssim tema del que parlarem avui amb la nostra convidada i que probablement molts de nosaltres ens hi sentim identificats. Us donem la benvinguda al Viure des de l'Essència. Ella és formadora, escriptora i experta en empatia i alta sensibilitat, coach per la ICF i coach de nutrició integrativa per l'Institut de Nutrició Integrativa de Nova York. Autor del llibre El arte de la empatía i del conte infantil En tus zapatos. Actualment, el seu darrer llibre, La fuerza de ser altamente sensible. Txell García Roig, benvinguda al Viure des de l'Essència. Com estàs? Moltes gràcies, molt bé, un plaer estar aquí. Uau, quan aprendrem avui, com ens podem arribar a sentir identificats? Jo quan he llegit el llibre i havia, he subratllat, he estat fent feina perquè realment et dones compte que és important de poder-se conèixer. Home, és la clau, no? Que si sabem el que ens passa, sabem què hem de fer, no? De ben petitona, ja parles en el llibre que ets una nena molt alegre, molt intensa alhora, i que quan senties una injustícia entraves en una espiral de destrucció. Sí, jo crec que quan surts al món allà fora, no?, i les coses doncs, no són com tu esperes, al final hi ha decepcions, no?, i hi ha també aquest esperit de lluita, també, no?, de lluita per les coses justes, que també és una part del tret de personalitat, no?, que les injustícies ens toquen molt de prop. I com la lectura, no?, com la lectura ja de ben petitona era la teva via de connexió en el teu món interior, connectar amb l'essència amb la que parlem al programa. Sí, la lectura és molt important. De fet, la lectura ens fa empàtics, no?, també. Ens fa entrar en altres mons, en altres vides que no són la nostra i que ens permeten també fer aquests paral·lelismes tan màgics que ens ajuden també a aprendre de manera natural. Et va tocar navegar per situacions complexes. Quan entrem, vares viure a França, a Londres, perquè el 2010 van aconseguir una beca per treballar a l'Hotel Hilton durant un any, que jo quan un és adolescent, i comença les aventures de la vida, una Txell que era, doncs, podíem dir alegre, però també tenia aquest món interior que deies cap a on vaig, però hi havia algú que t'empenyia, no?, probablement. Sí, home, jo sempre dic que tots aquests canvis grans, no?, amb 18 anys me'n vaig anar a França, amb 20 me'n vaig anar a Londres, i els feien por, amb una por terrible, i m'ho passava malament, no? Però hi havia una cosa que dintre meu que deia, no, hem d'anar per aquí, no? A vegades la por ens paralitza, jo crec molt en el sentit positiu de la por, no? Que la por el que t'està indicant és que és un camí nou, però no per això és un camí que no has d'escollir, sinó que s'ha d'agafar amb aquesta diligència, no? I amb aquestes ganes de provar una cosa diferent. Quin color té per tu la por? Quin color li posaries? Doncs per mi, mira, em ve ara mateix el color lila, no? La por, jo penso que, em ve com el lila de les processons de Setmana Santa. Mm-hmm. És aquest respecte, però alhora també hi ha una elegància, no?, en la por. Jo penso que quan ens acostem a la por des de la part positiva i no només des d'aquesta part paralitzadora, no?, ens ajuda a avançar. És com la meva mare sempre em deia, qui ensopega i no cau, adelanta, no? I al final és això, amb la por una mica el mateix, no? Que bonic. Parlem una miqueta d'aquestes aventures que probablement els nostres oients diran, Déu meu, la Txell, no? De fet, et vares... A veure, vas trobar el 2015 la carretera tallada a Indonèsia perquè ja va haver-hi una problemàtica important. Sí, estava de lluna de mel, de fet, a Indonèsia i portàvem ja, no sé, 2 hores conduint, una cosa així, anàvem a arribar als volcans i la carretera estava absolutament tallada, no es podia passar amb el cotxe. I havíem de prendre una decisió si no els veiem, els volcans, i tornàvem a fer mitja volta. I de cop i volta vam veure que hi havia un grup de nois amb unes motos al marge de la carretera i es va posar sobre la taula com una opció, no? Al final vam decidir llogar-los les motos i passar per la carretera, aquella que no es podia passar amb cotxe, però amb moto sí, i anar a veure els volcans, no? I per mi és una analogia, no?, de la vida, a vegades, que ens posem molt ferris en una opció que no és viable.
o desistim, no? Haguéssim pogut fer mitja volta i no veure els volcans, o ens haguéssim pogut enfadar i frustrar-nos per no haver-los vist, no? Però poder obrir la mirada i poder veure que al marge de la carretera hi ha una opció que potser no és ortodoxa, potser no és el més habitual, però al final et permet avançar, i jo penso que és important, no? És aquesta mirada creativa que busca solucions a la vida diària. Sí, la importància que dius, d'obrir la mirada. Pares viure també alguna altra circumstància, diguem-ne, bastant curiosa, no? Sí, la meva parella en aquell moment, jo viatjava molt per feina i jo estava a Singapur i ell venia cap a Singapur i amb ell li va agafar el cop militar que va haver a Istanbul el 2015. I bueno, va ser una situació bastant extrema, no? Perquè no sabíem molt bé què passava, els vols no sortien, se sentien bombes de so en l'aeroport, hi havia manifestacions... Home, una persona altament sensible, una persona pas, això és multiplicador per ella. Sí, mira que jo no hi era a l'aeroport, però clar, jo estava esperant-lo a Singapur i me'n recordo que, clar, va ser un puja-baix d'emocions, no? És a dir, però bueno, aquí també surt la creativitat. Se'm va acudir que coneixia persones a Istanbul i vaig començar a contactar-les per si havien de treure-ho de l'aeroport. Vaig començar a parlar amb gent per Twitter per explicar-li, escolta, que a l'ala de l'aeroport es veu que hi ha una cafeteria oberta, hi ha un no sé què, no? Coordinant-nos, no? Òbviament, el sentiment no marxa, no? No és només cap fred. És a dir, jo recordo de sortir a l'hotel i pensar, he de fer alguna cosa per distreure'm perquè si no em posaré a plorar aquí en un racó, no? I em bloquejaré. Clar, de la pressió que sentia i me'n vaig anar a fer-me les ungles, no? No perquè volgués fer-me les ungles, sinó perquè a vegades necessites donar-te un respir mental, no? Perquè si no, doncs l'emoció puja i d'alguna manera bloqueja la part racional del moment, no? Que necessites per avançar, no? És sortir del problema, que tal, agafar distància, agafar perspectiva. Com podríem definir una persona altament sensible, una persona PAS? Una persona altament sensible és una persona que té un tret de la personalitat. Vull deixar molt clar que no és una patologia, que a vegades es confonen molt aquestes coses. És un tret de la personalitat que és hereditari, com pot ser la, no sé, introversió, extroversió, no? És un tret de la personalitat que té la particularitat de que les persones altament sensibles tenen una percepció molt fina a través dels sentits, a través dels estímuls. Aquesta percepció fa, de fet, que està comprovat que hi ha que reben un 10% més d'informació a través dels sentits, un 10% és molt, no? Allà on una persona neurotípica, no?, que li diem, doncs, rep un tràiler d'una pel·lícula, una persona altament sensible rep la pel·lícula sencera. Llavors, clar, això fa també, doncs, que una de les particularitats del tret és la sobresaturació, perquè precisament amb tant input d'estímuls arriba un moment que el got se't fa ple i llavors ja estàs en un moment en què ja no pots rebre més, no? Llavors, cada persona també, jo sempre parlo molt dels estils de sensibilitat, no trobaràs una persona altament sensible igual a una altra, no? Que a vegades això m'ho pregunten, no? Tots som iguals, no som iguals perquè tenim altres trets de la personalitat, tenim altres vivències, altres creences, altres famílies, altres experiències viscudes. Hi ha molts factors que influencien. Òbviament, no? Però sí que hi ha particularitats que òbviament es repeteixen, que és aquesta sensibilitat als estímuls, aquesta percepció fina, aquesta tendència a l'empatia, no? A tendir aquesta empatia emocional cap als altres, a sentir, no?, més propers als altres, perquè al final la pell és més porosa, entren més els estímuls i això doncs també té aquesta part bonica, no?, que sentir-te a prop. És curiós el fet que hi ha PAS introvertits i persones PAS extrovertides, eh? El que dèiem, que no tots som iguals. Sí, és curiós també perquè bueno, normalment el tret PAS s'associa molt a la introversió per un tema de percentatge purament, eh? És a dir, el 70% de persones altament sensibles són introvertides i el 30% extrovertides, llavors bueno, els extrovertits sempre queden una miqueta més al marge, però bueno, també existeix, no? Jo parlo en el llibre molt d'això sobre els buscadors de sensacions, no? com hi ha un altre tipus de trets característics que van associats més a l'extroversió, perquè a mi m'agrada sempre que tothom se senti inclòs, no? Que a vegades sentim una descripció sobre un tret i potser l'excepció no s'explica i al final tots formem part, no?, d'aquesta alta sensibilitat independentment d'en quin lloc ens posicionem. No? L'important és sentir-nos que tenim un lloc en aquest món en el que vivim. No? Aleshores, si això ens ha d'ajudar que hi hagin uns trets que ens puguin dir que som d'una manera més determinada o tenir unes característiques que s'assemblen a una tipologia de persona, bueno, si això ens ha d'ajudar, però l'important és fer aquest viatge intern, no?, cap al qui soc, no, Txell? I això per mi és el primer pas. Jo penso que una vegada tu t'entens en tu mateix, que no és fàcil entendre't a tu mateix, però una vegada entens com tu funciones,
tot és més senzill, perquè quan tu saps què et passa per dintre, ho pots comunicar, ho pots explicar i et pots també relacionar des d'aquest espai natural, no? Moltes vegades el que fem és posar aquestes capes de protecció, no? Totes aquestes experiències que ens han fet unes capes ben dures i gruixudes que ens separen amb els altres, però conforme ens anem coneixent com som, podem anar baixant aquestes proteccions perquè sabem qui som, no ens hem de protegir de res ni de ningú, perquè al final l'estabilitat és dins, no? A l'equilibri és dins nostre, tot està bé, no? Sí, tot està bé. I entre tots ens complementem. Sí, tant. Parlem d'eines per les persones, pas, diguem, que tenim aquesta sensibilitat, com ens podem cuidar? Què ens recomanaries? Què recomanaries a fer, no? Evidentment que cada persona altament sensible és important que sàpiga quin és el seu input que li genera més problemes de gestió, no? Potser hi ha persones que el tema auditiu és un problema, no?, a gestionar. Llavors, jo sempre recomano, doncs, ara han sortit aquests fantàstics auriculars que es diuen loops, que et baixen els decibelis, per exemple, que això és fantàstic, i funciona per diferents tipus de neurodivergències, no només alta sensibilitat, però també autisme i d'altres. Controlar al màxim l'estímul aquell que realment et fa sortir-te del teu balanç, no? Si són les olors, doncs dur olis essencials a la bossa, no? Si estàs en un lloc en el que hi ha una olor, doncs que et genera un problema que hi puguis accedir fàcilment, no? Que potser no podràs controlar l'entorn, però sí que podràs controlar l'impacte que això genera en tu, no? I per altra banda, les persones altament sensibles en general tenen un jutge intern molt exacerbat. Llavors això s'ha de gestionar, no? Perquè si no tenim, doncs, tenim una veu dins nostra que és molt severa, no? Llavors això ens fa que ens baixa l'autoestima, hi ha problemes de confiança. Llavors reconèixer aquesta veu i posar-hi mesura, no? Hem de ficar, sempre és com els herois, no? Sempre hi ha un heroi i un antiheroi, no? Doncs és una miqueta així. Una vegada tenim aquest jutge, hem de generar una veu interna que contraposi això, no? Llavors sempre parlo molt de tenir frases o afirmacions que ens ajudin mentalment, no? Cadascú trobarà les seves, però simplement és agafar aquesta energia, no?, que té el missatge, les paraules, el poder de les paraules, i posar-les a treballar al nostre favor, pel nostre benestar. Igual que tens un discurs automàtic, generar un discurs automàtic paral·lel que no només contrarresti, sinó que també sumi i que ajudi a que tinguis, doncs, un balanç, no?, mental, que et permeti, doncs, veure les coses des d'un altre espai, no?, més d'observació i no tant de l'experiència, no?, que moltes vegades estem tan ficats en l'experiència, en el sentir el que està passant, que no podem sortir d'aquesta experiència i veure en perspectiva tot allò que està passant, clar, i no només porta, el que jo sento, no? Clar. Sí. És important l'escoltar-se, no? I unes frases que podrien entrar perfectament en una rutina. Absolutament, no? És a dir, posar-ho al mirall, saps? Però quan em llevo i em rento les dents, i vaig tant a verbalitzar, no? Sí, sí, jo sóc forta, jo sóc bona, jo sóc sensible, jo sóc oberta, jo sóc capaç, no? El que a tu realment, tot allò que necessitis sentir, no? Moltes vegades esperem que els altres ens diguin allò que necessitem sentir i no cal esperar per una cosa que és de l'atzar, no? Pot ser que algú sàpiga i llegeixi i et pugui dir allò que necessites sentir, però qui millor que tu per dir-te allò que saps que et farà un impacte sortir positiu. Sortir d'aquest victimisme, que a vegades un no es dona compte, i ser conscients de que som responsables de nosaltres, no responsabilitzar l'altre, perquè a l'hora que el responsabilitzem li estem donant, podríem dir, el nostre poder. Absolutament, sí, sí, donem el poder i el valor de sentir-nos bé a una altra persona, no? És a dir, si nosaltres no som capaços d'agafar aquesta responsabilitat i ser conscients, com esperem que una altra persona ho pugui ser per nosaltres? És inviable, no? És una tasca impossible. Com a llibre, ben el llibre que vas escriure, aquest conte, el conte del posar-te a les sabates, no? Que bonic, no? Que un nen pugui llegir en tus zapatos, posar-te en les teves sabates i dir el qui sóc, no? Ha sigut una experiència fantàstica escriure aquest llibre. Jo el vaig escriure quan encara no era mare, i ara que sóc mare i la meva filla llegeix el llibre, em genera aquesta connexió, no? Que
nens tan petits com faig tallers o acompanyo famílies, que amb una cosa tan senzilla, una imatge que tots hem tingut de posar-nos a les sabates dels nostres pares, que això sigui una eina per l'educació en empatia en aquests nens, és fantàstic, no? I no cal explicar gaires coses, només cal que posis unes sabates al terra, que a vegades els adults ens enganxem molt amb la paraula i moltes vegades nosaltres mateixos com a adults també aprenem a través del joc i aprenem a través de tocar les coses, de sentir les coses i no tant d'explicar-les, no? Que jo sóc escriptora i per tant les paraules m'agraden molt, però a vegades no són la millor eina per arribar a la font del problema i hem d'anar trobant també aquesta empatia, aquest joc, aquesta curiositat infantil per trobar les nostres pròpies opcions, no? Per gestionar el dia a dia. Aquest sentir aquest, quan ens posem a jugar ens deixem anar, quan ens posem en l'estat d'adult volem probablement controlar més del compte. Sí, perquè ens sembla que jugar no és de persones adultes funcionals i és al revés. Jo penso que quan ens deixem anar i som lliures és quan realment som més adults, perquè tenim aquesta part de nens ben cuidada. Tots tenim un nen, no? Jo tinc una Txell de 5 anys dintre meu i tu tens la teva i tothom té la seva i si no la cuidem, doncs llavors ens juguem a les passades, no? Què li dius a la Txell quan recordes quan és petitona, no? I a vegades notes que aquesta nena l'has d'abraçar. A mi m'ajuda molt la meva Txell petita perquè és molt divertida i sempre té ganes de jugar, no? I a vegades no la deixo sortir i llavors quan estic allà, no?, com la tinc castigada, no?, i està trista, doncs me n'adono, no?, me n'adono que en realitat la necessito en el dia a dia. Clar. Perquè el dia a dia és més fàcil. Quan dius que està trista, podríem, doncs, extrapolar-ho al fet de dir em sento contracturada, tinc mal d'esquena. És que ens oblidem d'aquesta nena o aquest nen nostre interior que, sí, que vol tenir-ho... O amb la frustració, no?, de parlàvem abans fora de micro, de micro, no?, que fa unes setmanes estava molt frustrada i és perquè volia controlar coses que no podia controlar. És a dir, no perquè hagi escrit un llibre o sigui experta en el tema, sóc humana igualment, i això em passa, no? Sí que és veritat que tinc moltes eines per reconduir això de manera més senzilla, potser, però és la nena interior cridant, no? Que diu, però per què no juguem? Clar. O sigui, per què no juguem? Han passat coses que no tenies previs. I què? Juguem amb aquestes coses, perquè a vegades no podem canviar les coses. I està bé no poder canviar-les. El tema és com realment ens ho prenem. Perquè amb la mateixa situació pots frustrar-te, enfadar-te, o pots prendre-te com un repte, pots prendre-te com un joc i riure de la desgràcia que t'acaba de passar. No? El fet és, no és el que et passa, sinó el que fas amb el que et passa. De quines eines tires tu quan et trobes en una situació que dius, a veure, Txell, això no pot ser. Vaig al meu recurs, no?, aquest botiquí personal. Per mi la música és un gran recurs. És a dir, l'altre dia, si anaves per la carretera de Riells a Sant Celoni, segurament senties la Laura Pausini a tot volum. Em vaig trobar per sorpresa al cotxe, al CD posat, i em vaig posar a cantar, no? I això em canvia l'humor. Va alliberar. Sí, jo quan em noto que no estic jo en el meu millor moment, o per una banda necessito aquesta expressió, no?, de divertir-me, d'anar cap enfora, o al revés, o anar cap endintre, no? En cada moment té el seu punt, no? Escriure també m'ajuda molt. Jo penso que fer una escriptura terapèutica, natural, no?, si, sense cap tipus de guia ni res, simplement escriure, estic enfadada, estic frustrada, i ho has d'escriure 50 cops, ho escriu 50 cops, no? Tot allò que et vingui de posar una rentadora, no? No importa, no? Perquè això buida el cap, també, i ajuda a centrar. Una vegada és buidat de tot allò que no és necessari, no? És com tirar la brossa mental, necessita que algú la tregui, i a vegades tenim una acumulació de brossa que a casa no la tindríem, però al cap la tenim acumulada. No en som conscients, eh? Sí. Farem un viatge en aquests sentits que ja ens hi hem endinsat, però continuarem perquè el viure ens agrada molt parlar des d'aquí i estem amb la persona, bueno, que ens ho poses i ens estàs compartint una mirada de vida que realment és com si ens acaronessis l'ànima. Txell, una mirada. Jo penso en... Saps quan estàs en un moment d'aquests en els que necessites que algú simplement et miri i et doni aquell "estic amb tu"? No? Jo penso que és una mirada molt poderosa, no? Moltes vegades me la trobo quan parlo en un lloc i potser és un lloc nou i no conec a ningú. Però hi ha algú al públic que sosté, no? I tens tendència a mirar aquella persona. Wow. Una olor. Una olor.
Ai, m'agrada molt l'olor a terra mullada, quan plou. Em dona molta pau, aquesta olor. Si parléssim d'un sabor, quin és el que et transporta? La canyella. Té aquest toc exòtic, però també és dolç. No sé, la canyella m'agrada molt, sí. Un so. Quina música sonaria? Mira, quan has dit so, el primer que m'ha vingut és el so de la pluja. A mi l'aigua em relaxa molt. Llavors, el so de la pluja, a vegades em poso a l'Spotify directament sons de pluja, no? Que t'ajuda com a baixar revolucions. Un paisatge. Mira, com has dit, el primer que m'ha vingut és la muntanya dels set colors de Perú, que quan vaig estar sempre m'acompanya. Té com una màgia especial aquell lloc. Una cançó que t'acompanyi al teu dia a dia, una cançó que encara podríem dir a dia d'avui encara et fa vibrar. Abans ens deies Laura Pausini que et vas trobar el CD al cotxe, vas dir aquesta és la meva, m'allibero de tot, però hi ha alguna cançó que diguis em fa vibrar molt regularment a la meva vida? Sí, doncs mira, tinc una cançó que és dels clàssics meus, que és Apocalypse de Cigarettes After Sex, que m'agrada molt. És una cançó per relaxar-me, per connectar, per tenir una conversa. T'ajuda, jo crec, a connectar amb tu mateix, no? A mi m'ajuda. Recordes la darrera vegada que et vas emocionar, Txell? Sí, no fa gaire. I és un d'aquests dies, era un dia horrorós, en el que estàs lluitant per tot i sembla que res té sortida, no? I algú em va dir, ets més forta del que creus. I en aquell moment, va sortir tot, no? Perquè a vegades simplement necessitem sentir-ho, no? Parlar des del cor. Davant la dificultat, quin és el teu estat? Agafes perspectiva, reacciones? Sí, jo tinc com tinc dos personatges, no? En emergències, increïble, o sigui, molt bé, amb coses molt, molt sonades, no? Com les que hem parlat, sí que tinc molta perspectiva, no? Perquè penso que no puc perdre el nord, llavors tinc com un sistema molt automàtic. Com de serenitat, no? Sí, de serenitat, de molta serenitat, de pensar, de parar, no? De dir, bueno, anem a parar un moment, a veure què està passant i tal. Però, en canvi, després, amb altres coses, puc arribar a la nevera i que no hi hagi la beguda que estava buscant o no trobo alguna cosa, i potser en aquest moment ho perdo, no? Però amb emergències, bé. Per què sents que treballes? Treballo per? Jo treballo per les persones. Jo penso que si allò que jo faig pot ajudar algú, ja és una bona feina, no? Penso que escriure, poder compartir paraules, poder compartir pensaments, acompanyar persones a nivell de sessions de coaching, de consulta, et fa tocar molts cors en el dia a dia. I això per mi és molt important. Parlant del dia a dia, una frase que t'acompanyi només llevar del matí. Hi ha una cosa que dic molt, no sé si pel matí just, però és no és difícil, és nou. M'ajuda molt a afrontar coses que són noves i que en un principi tens una mentalitat de que és difícil, de que serà impossible, no? Però pensar que simplement és nou vol dir que hi ha possibilitats de que allò que és difícil avui sigui més fàcil demà. Ja estem arribant al final del programa, estaríem estoneta parlant aquí amb tu. Txell, a dia d'avui, què és per tu viure des de l'essència? Doncs cada vegada més és deixar-me sentir i saber què necessito i què vull i des de quin espai vull connectar amb els altres, no? Jo penso que quan més estic connectada amb la meva essència, més puc connectar amb l'essència dels altres de manera natural, sense que sigui una cosa forçada, no és un guió, no? És simplement des del bon dia amb un veí a l'ascensor fins a una conversa amb algú que fa molt de temps que ens coneixem. Aquesta empatia, podríem dir. Sí, és aquesta connexió, aquesta empatia natural, no? Que quan tu no estàs en un estat d'essència, costa molt, perquè necessites molta estona per anar baixant totes aquelles armadures, aquelles capes que portem. Has escollit la cançó d'Apocalipsi de Cigarettes After Sex. Per què? És una cançó que em connecta. Em connecta amb mi i em connecta amb els altres, no? Enllaçant amb això que parlàvem, no? Jo crec que em connecta amb aquesta essència, no? És una calma gustosa. Jo recomano a tothom que l'escolti perquè si algú altre pot sentir el mateix que jo sento, penso que ja és un regal, no? Txell, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres, per compartir amb tanta generositat des del cor
tancarem el programa d'avui amb la teva cançó. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molta llum, estimats oients. Ens escoltem al proper programa. Gràcies per ser-hi. Viure des de l'essència, amb Glòria Montasell.